El passat dia 12 de març, alguns membres del Càmera Club Sabadell han anat a fer una ruta fotogràfica i gastronòmica, acabant en una deliciosa calçotada al Vilet. Ha estat un dia fabulós de gran companyerisme, bon menjar i moltes rialles. Aquestes sortides són les que fan afició, molt recomanades poder-les anar repetint de tant en tant.